Bon dia, avui estem acompanyats per l'Associació Espanyola contra el Càncer amb motiu de la celebració del Dia Mundial de Lluita contra aquesta malaltia. És una malaltia de la qual se diagnostiquen aproximadament uns 220.000 casos a l'any, on s'ha fet un gran esforç en termes de diagnòstic, de prevenció, de tractament, però encara queden diverses assignatures pendents. Una d'elles és les desigualtats socials i el risc de pobresa i exclusió social que pateixen aquests pacients i les seves famílies. L'Associació Espanyola contra el Càncer acaba de publicar un estudi amb molt rigor científic que assegura que aproximadament unes 600 famílies estarien patint aquesta situació a les nostres illes. Des de l'Ajuntament volen donar l'enhorabona a l'associació per la gran tasca que fa, el reconeixement a totes i cada una de les persones voluntàries que col·laboren en que el dia a dia d'aquests pacients i les seves famílies es pugui dur millor. El primer que vull dir és que per nosaltres aquesta sinergia, aquesta complicitat en l'Ajuntament de Palma és un valor afegit d'una importància molt alta. Gràcies, Balla, gràcies, Antònia, per regidora de Sanitat, per tota aquesta complicitat que fa que els nostres objectius es puguin complir d'una manera més adequada. Efectivament, l'estudi que hem publicat, fruit d'un treball de l'Observatori del Càncer a nivell nacional, diu que a Espanya hi ha unes 20.000 famílies que tenen un diagnòstic de càncer en el seu si, que estan en risc d'exclusió social. D'aquestes 20.000, unes 600 estan a la nostra comunitat. Per tant, i amb això sé que compta amb la complicitat de l'Ajuntament i del Govern Balear, aquesta serà per al 2018 una de les nostres feines prioritàries, ajudar en aquestes famílies, ajudar que no tinguin que triar entre pagar les medicines o pagar el llum, i que el confort social arribi en aquestes cases, perquè sabem que és malalt de càncer, que està ben acompanyat, que no té conflictes socials, que no té conflictes laborals, que no té conflictes econòmics, va millor, té millor pronòstic, té pitjor pronòstic, perdó, que és que realment està ben acompanyat i està ben recolzat per la societat i les seves famílies. Ajudar-los, per tant, serà una feina prioritària i sé que aquesta feina comptarà amb l'ajuda i la complicitat d'aquest Ajuntament. A l'associació hem preparat un manifest per posar damunt la taula quines són els objectius i quina és la realitat del càncer en aquesta comunitat i a Espanya. Aquest manifest l'hem enviat a tots els ajuntaments de la comunitat i també al Parlament de les Illes Balears. Demà ha estat assumit pels grups parlamentaris i per la nostra satisfacció l'Ajuntament de Palma ha també fet seu aquest manifest que ara, amb el permís del Balla i de la regidora, tindré el plaer de llegir i compartir amb vosaltres. El càncer és la segona causa de mort al món, 9 milions de morts el 2015. Espanya és la primera causa de mort en homes, 65.000, i la segona en dones, 41.000. A Mallorca és la segona causa de mortalitat. Després de les malalties cardiovasculars, el 2012 van morir 657 dones a Mallorca per càncer i 1.042 homes. Me refereixo a Mallorca perquè el registre poblacional que tenim és d'àmbit de l'illa de Mallorca. És per tant evident que el càncer és un problema de salut molt important. Sempre tenint en compte com a referència d'obligat compliment les recomanacions incloses en el Codi Europeu contra el Càncer, subratllarem algunes actuacions preferents. En prevenció, el 40% dels càncers es poden evitar amb estils de vida saludables, alimentació adequada i exercici físic per corregir la tendència a l'obesitat, evitar o eliminar hàbits tòxics, tabac, abús d'alcohol, adequada cultura de sol. L'educació des de la infància en aquestes actituds és fonamental. El diagnòstic precoç del càncer de mama femenina, colorectal i coll d'úter és altament eficaç i eficient. Participar en els programes amb aplicació a la comunitat autònoma és extremadament recomanable i ha de ser promoguda. En diagnòstic i tractament, els procediments diagnòstics terapèutics disponibles a la nostra comunitat són d'alta qualitat,
Fer-los accessibles sense demores ni esperes a tots els ciutadans és tasca inexcusable. L'equitat ha de ser promoguda. S'ha de garantir l'accés a les unitats de cures pal·liatives. Accions educatives sobre les seves funcions i característiques han de ser abordades, tant en població general com sanitària. Que tots els malalts de càncer i les seves famílies comptin amb el suport social i psicològic que necessiten forma part indispensable del procés d'atenció oncològic. Perquè tot això sigui possible i millorable, donar el suport necessari i continuat a la investigació és condició ineludible. Si no investigam, no millorarem. I si no millorem, el càncer continuarà a la primera línia de les amenaces contra la nostra salut. Gràcies a tots. Jo crec que l'Associació Espanyola contra el Càncer representa brillantment el que és el factor humà d'aquesta ciutat amb aquesta feina de dur un procés dolorós, tant per la persona com per la família, de forma digna. No? I després també és compromís de l'Ajuntament, en la mesura de les seves possibilitats i competències, de que la vulnerabilitat no sigui un factor negatiu en relació amb el procés de la malaltia. Llavors nosaltres, evidentment, amb els nostres ciutadans i amb l'associació, aquesta corresponsabilitat per la millora de la vida del pacient. I és que tingui una malaltia, que només tingui una malaltia i només s'hagi de preocupar d'això, que això és l'important, que no tingui altres problemes i que pugui afrontar aquest procés dolorós simplement amb l'únic problema de tenir aquesta malaltia. En qualsevol cas, i ja per acabar, voldria agrair la feina de factor humà, de responsabilitat social, una feina molt ciutadana que fa l'Associació Espanyola contra el Càncer. Si aquesta associació no estigués en aquesta ciutat, Palma seria molt pitjor. Moltes gràcies.